Hola, famílies. Mira, us volia explicar una cosa que em fa especial il·lusió i i no és altra que ara que que explicar una miqueta aquí que avui és la primera sessió que ha vingut boira caminant. Les altres vegades que havia vingut, totes les fotos que hi havia i tot això, hi ha un vídeo, no sé si ha penjat a l'Instagram fins ara, que avui és data 5 d'octubre del 2024, doncs totes les altres vegades havia vingut en cotxe, furgoneta, tal, que les seves dificultats ja comporta, però bueno, tot i així era la manera més adequada per poder venir i per poder continuar avançant. I avui hem vingut caminant. Doncs ha anat prou bé com per poder continuar, diguem-ne, aquest procés. Podia haver sigut perfectament factible que no pogués haver arribat des de casa fins aquí, degut a les seves pors al carrer, etc. Però finalment ha anat prou bé i ha sigut ha vingut amb la canela, evidentment, i ha sigut un procés molt xulo de veure com a mesura que anàvem avançant se sentia cada cop més còmode i el seu llenguatge corporal així ho indicava i un cop ja arribats aquí, o sigui, la transformació ha sigut brutal. Ara la podeu veure que està aquí voltant i està aquí investigant i la sessió d'Algueta ha sigut fantàstica. Evidentment hi ha molta feina a fer perquè és una gossa amb un temperament amb inseguretats i pors i tal. Ara està aquí menjant-se una oliva i estan investigant les olives, que ara és època d'olives. No sé si es veu prou bé, espero que sí. I doncs ha sigut realment meravellós viure l'experiència i al final, per què explico això? Doncs explico això per comentar un aspecte que en el seu moment crec que vaig fer un article, ja el tornaré a compartir, que parlava sobre la resiliència en els gossos. Doncs és un clar exemple. Canela també ho era, però boira, diguem-ne, el tenir un temperament i una sensibilitat, diguem-ne, més gran o més desenvolupada, doncs hi ha coses que li costen moltíssim, no? I el tema del carrer, els sorolls, el moviment, tot això li costa molt. Ha millorat molt, si no, no haguéssim pogut arribar fins aquí. Encara li queda, però el procés d'avui pot ser un pas endavant molt important per ella, per poder continuar avançant i sentir-se cada cop més segura i anar transformant aquestes inseguretats que té i aquestes pors en un element, diguem-ne, que li doni una comprensió de la situació i de l'entorn que li faci transformar aquesta por i aquesta inseguretat en seguretat. Encara queda camí, com us dic, però ha sigut una experiència molt xula, molt bonica, i que després a l'arribar aquí, en un entorn natural, jo ja sabia que ho portava, diguem-ne, molt millor a d'estar en un entorn natural, i llavors era com, i continua sent, no és que ja s'hagi solucionat ni molt menys, però aquest pas, aquesta transició que havíem de fer de casa aquí, perquè
no hi ha vehicle propi i per tant doncs s'ha de fer caminant. I bueno, doncs ha sigut realment preciós veure doncs, tot aquest potencial que molt sovint malauradament doncs, acostumem a tapar en els gossos i diguem-ne, i bloquejar i no deixar que vagi desenvolupant-se, doncs, ostres, si els hi donem l'oportunitat i els hi ponem, diguem-ne, que molt parlo, no, d'això, però tot l'escenari a favor, i anem treballant i som persistents i meticulosos en la feina que fem i perseverants i els hi donem tot allò que necessiten i anem donant doncs, resposta a les seves necessitats. Com deia en un altre vídeo, sens dubte, amb afecte i a bon tracte, les coses van arribant. Hi ha gossos que més, o sigui, més aviat, gossos que més tard, però els canvis i les millores van arribant. Això no vol dir que sigui, ella, en el seu cas, una gossa hipersegura d'aquí un temps. No, molt probablement no. Per què? Doncs perquè ja té un temperament, doncs, diguem-ne, així, més sensible, i formarà part de la seva personalitat, aquest temperament, sí o sí. I això és una qüestió, entre d'altres coses, genètica, però és així. Llavors, l'entorn familiar, per començar, i tot el que fem després amb ells, ha d'afavorir una mica doncs, tot aquest procés. I només l'afavorirà si tenim molt clares les coses que fem, de quina manera les fem, com les fem i quin és el camí i on podem arribar. I quan tenim tot això clar, podem començar a treballar doncs, en aquestes respostes i aquestes necessitats que tenen els gossos d'una manera que els ajuda a créixer, que això és la qüestió. És a dir, jo personalment no vull un gos de circ, no considero que pel seu benestar psicològic, emocional, etc., necessiti saber fer trucs ni històries d'aquestes. Jo vull que la seva salut mental sigui el millor possible i que les seves relacions socials amb humans, amb gossos, etc., siguin de la millor qualitat possible. Entenent que tot individu té les seves característiques, té les seves limitacions, ella té unes limitacions força importants a nivell emocional i en particular amb la por, però té moltes potencialitats que li poden ajudar a tenir un marge de millora i d'adquirir competències, diguem-ne, i recursos personals molt gran. Per tant, en aquest cas és feina meva i de la meva família, diguem-ne, acompanyar-la en tot aquest procés, i més, lògicament, doncs sent un cadell. Però si fos un gos adoptat, que en un futur, la idea, en un futur molt llunyà, però la idea serà doncs, adoptar gossos ja més adults i amb certes problemàtiques, doncs, això, que hi ha un marge de millora molt important, que si tenim la voluntat suficient i la paciència i l'esforç suficient, podem acompanyar-los a que tinguin una vida millor. I, en definitiva, conviure amb gossos és això, és gaudir del que són i de com són, amb les seves dificultats, amb les seves
mancances, com tenim tots, i amb les seves històries, etc. Però un cop, diguem-ne, entens la vida amb gossos d'una manera en què la relació aporta tots aquests beneficis, crec que és un dels elements clau que pot aportar un nou escenari en els gossos per poder desenvolupar-se com a tal, i que un cop passa això els hi podem donar una qualitat de vida molt més, diguem-ne, beneficiosa, i que la nostra relació amb ells i convivència es veu reflectida d'aquesta manera. Per tant, els gossos tenen molta més capacitat i una capacitat resilient molt més, diguem-ne, a explotar o a treballar de la que ens imaginem, i que si ho fem de la manera adequada els podem ajudar a crear una ment més sana i unes relacions socials més sanes, tant amb la família com amb persones de l'exterior, com amb altres gossos. Per tant, confiem més en els gossos perquè tenen la capacitat molt més gran del que ens imaginem de poder desenvolupar-se com a individus sants i el màxim d'autònoms possibles i independents, i no dependre tant d'ordres, que ja parlarem en un altre vídeo, etc, i que és això el que realment diguem-ne, pot donar la felicitat als gossos convivint amb els humans. No si fan trucs o històries d'aquestes, que al final, depèn de com es facin i per què es facin, només són parxes que no van a l'arrel de la dificultat o de la problemàtica o de la construcció d'una relació sana i saludable. Així que, volia comentar aquest aspecte sobre la resiliència i la potencialitat dels gossos, que està a les nostres mans afavorir-la o no. Així que fins aquí i ens veiem a la propera. Adéu.